Aquí a la presó model. A continuació, mireu, nosaltres som un grup de recreació que ens diem Patrimoni Junts. Ens dediquem sobretot a patrimoni i recreació de la Guerra Civil Espanyola. Treballem amb ajuntaments, treballem amb instituts, etc, etc. Llavors, no sé si coneixeu una mica què eren les milícies de cultura, o quan es van fundar, etc, etc. Llavors, us explicaré una mica el que hem intentat aquí, és fer una miqueta de recreació. Sabem que no és l'espai, sabem que no és el lloc on es feien les misses de cultura, perquè ens hem de situar en el front, ens hem de situar en el front quan els soldats no estaven a la batalla i tenien espais de repòs, tenien una estona. El que la República els oferia és aquest petit espai de milícia de cultura en què normalment hi havia una petita biblioteca, bastant petita, bastant reduïda, en el que hi havia també llibretes o quaderns com aquests, que segurament alguns de vosaltres doncs, recordeu o coneixeu. És a dir, hi havia molts soldats en aquella època, un 30%, 34% més o menys, que no sabien ni llegir ni escriure. Per tant, un dels objectius de la República era que aquests soldats, que ja havia començat abans aquest objectiu, aprenguessin a llegir i a escriure, sobretot poder-se comunicar amb les seves famílies, amb els seus familiars, no? Escriure cartes, etc, etc. Llavors, aquesta milícia de cultura va néixer i anava supeditada en el Ministeri d'Instrucció Públic, que és el MIP, d'acord? I durant el govern de Largo Caballero, d'acord? Hi va haver tres decrets, d'acord? El primer decret és del 30 de gener de 1937, que es va publicar a la Gaceta. Aquí tenim un petit facsímil que us he portat, si voleu el podeu passar. I què és el que diu aquest decret? Doncs que es crea un petit cos de mestres instructors encarregats d'impartir en els moments de descans dels soldats una formació molt elemental. Vale? Aquest seria el primer objectiu. Depenen del MIP i, evidentment, aquesta formació té un adoctrinament al darrere. És a dir, si vosaltres agafeu les cartilles que feien servir els soldats, veureu, les podem passar, eh? Això són facsímils, d'acord? De les cartilles que es feien servir. Tenim la cartilla escolar antifeixista, que aquí el que veieu és que hi ha una part de llengua, d'acord? La targeta. Aquesta targeta, quan els soldats la omplien i podien ser capaços d'omplir-la, enviar-la als seus familiars a casa, era com una prova de que ja efectivament havien assolit aquesta alfabetització, que és el que buscava aquí. Hi havia dues parts, eh? La primera part era una part més de llengua, aprendre a llegir i escriure a nivell molt bàsic, i la segona part seria de matemàtiques, val? La part de matemàtiques, aquí els objectius bàsics serien aprendre's les taules de multiplicar, d'acord? Sumar, restar, dividir a nivell molt, molt, molt bàsic i multiplicar, d'acord? Us ho podeu passar, si voleu veure. Tenim diferents facsímils, d'acord? El segon decret, aquest ja va sortir una miqueta més endavant, el 8 de maig del 1937, i aquí el que trobem és que s'especifiquen ja els salaris que cobraven els milicians de cultura. Per una banda, tenim que, per exemple, un inspector general de la milícia de cultura podia cobrar unes 800 pessetes al mes, aproximadament, del qual aquests moltes vegades eren professors i mestres, per tant ja se'ls havia de comptar la diferència d'aquest salari. Després tenim milicians de cultura de divisió, que cobraven unes 600 pessetes al mes, milicians de cultura de brigada, també uns 600, i els milicians de cultura de batalló, que cobrarien unes 500 pessetes al mes aproximadament. També tenim un tercer decret, que està documentat el 21 de desembre del 37, en què la milícia de cultura es divideix en tres seccions i que es crea la figura del milicià de cultura del cos d'exèrcit. Evidentment, els milicians de cultura depenen de la milícia i, per tant, doncs, no, moltes vegades també ens pregunten si eren reclutats, és a dir, per la força, si els milicians de cultura anaven forçats, i no.
hi havia molta gent que s'allistava voluntàriament a fer aquesta tasca. Moltes vegades eren mestres, professors, que voluntàriament doncs, es van apuntar a fer aquestes classes. Aproximadament també es calculava, jo no sé com ho veieu això, però una hora de classes durant 3 mesos es considerava que el milicià ja estava alfabetitzat. Jo ho trobo una mica just, val? Una mica just. Però, és clar, tenint en compte que la classificació que es feia servir era analfabet, en el cas de que dibuixa el seu nom, no sap que escriu el seu nom, però el sap dibuixar, d'acord? Semianalfabet, aquell que sap escriure a casa seva, amb moltes faltes d'ortografia, que sap sumar, que té una noció de les taules de multiplicar, d'acord? I després, cultura mitjana, el que ja llegeix, escriu, fa dictats, sap decimals, i domina fins i tot el sistema decimal i les fraccions. Vull dir que això ja seria, doncs, un nivell superior. Aproximadament, i no us vull avorrir amb xifres, però perquè us fer una idea, es van comprar unes 100.000 llibretes, cadascuna d'aquestes valia, com aquesta que tinc a la mà, unes 0,3 cèntims, més o menys. Llapissos, també se'n van comprar moltíssims, guixos, plomes i blocs. Hi havia una cosa interessant, que és que els soldats podien, un cop ja havien fet les seves produccions, això és una cosa que a l'escola ara ho fem molt, bueno, dic fem molt perquè jo soc professora d'institut, llavors el que es potencia molt és que l'alumne, no, pugui compartir amb els seus companys el que ha produït, perquè això produeix una gran satisfacció quan una persona aprèn a llegir, que l'altre pugui compartir les feines que ha fet, no? Hi havia doncs, els periòdics murals. Els periòdics murals es penjaven normalment en els llocs on es feien les notícies de cultura, que com podeu veure aquí eren llocs molt variats, podia ser doncs, sota un arbre, no? Improvisadament, també moltes vegades s'ocupaven doncs, cases, edificis, fins i tot a vegades a cementiris. Aquí podeu veure fins i tot els periòdics murals que tenim, o no sé, escales d'alguns pobles, algunes ciutats, no? Totes aquestes fotos que tenim aquí es conserven a la Biblioteca Nacional i són exemples de tot això que estem explicant, no? De com funcionaven les milícies de cultura. Evidentment són pobles, D'acord. Bé, i doncs no sé si em voleu preguntar alguna cosa, perquè tampoc us vull avorrir, no és el tema tampoc monogràfic, no? Que hem vingut aquí a conèixer la presó model i que us volem explicar una miqueta què és la recreació històrica. I nosaltres en aquest cas el que pretenem és estudiar, no? I explicar la història des d'una òptica una mica més subjectiva, no? I sobretot que les persones que gaudeixen d'aquestes activitats doncs es facin una mica la idea de doncs com eren aquelles èpoques i com es va viure i què és el que va passar. I també moltes vegades de la guerra, no? De la guerra civil només coneixem els fets bèl·lics, les batalles, però aquesta tasca, no? Que es va fer també durant la República, durant la guerra, a favor de la cultura, també pensem que és una cosa que val la pena, que sobretot els nostres joves, perquè la gent més gran sí que és veritat que ho sap, però els nostres joves doncs, no ho coneixen tant i pensem que val la pena doncs, que ho coneguin. Molt benvinguts, espero que gaudiu molt de la visita i si teniu alguna pregunta, doncs me la podeu fer. Moltes gràcies. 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 Ah, sí, tant. Mira, si voleu podem anar passant la cartilla, si no l'he vista. Ah, i això d'aquí, que no ho he explicat, són els carnets. Aquests sí que són els carnets dels milicians de cultura, que sí que els tenim ben documentats i que, bueno, aquests són facsímils, però són els carnets que els hi feien els milicians de cultura, quan entraven a les milícies. Doncs amb la fotografia, no? El lloc del front on anaven, no? I una mica quina filiació tenien, si venien de la FETE, si venien de la CNT, si venien d'algun sindicat, no? Això.
Benvinguts i benvingudes a La Model. Em dic Arnau, us faré aquesta, us acompanyaré a aquesta visita. Molt bé, doncs endavant. Bueno, trasllado al present. Com molts sabreu, aquesta presó es va tancar fa poc més de 5 anys, el juny del 2017. I aquí el 2017 encara quedaven uns quants interns. Intern és el nom que es dona a les presons catalanes per referir-se als presos, que van ser traslladats la gran majoria d'altres presons que segueixen en actiu, com per exemple Can Brians, que us sonarà a tots, és una presó molt més moderna que La Model i actualment és la que fa la funció de La Model, que és el preventori. La Model es va tancar per diverses raons. Primera, que com veieu això ara és un espai molt cèntric de l'Eixample, l'Ajuntament ja no vol tenir presons espais tan cèntrics. Segon, La Model en el seu moment va ser un espai de repressió, és a dir, aquí hi ha hagut presoners polítics, sobretot durant la dictadura franquista, tortures, execucions, etc. I després, que, com ara veureu al llarg de la visita, l'estat general de la presó al moment de tancar-se ja no era gaire bon, és a dir, no era una presó apta pel segle XXI. Té 113 anys d'història, La Model es va inaugurar l'any 1904. Són molts més anys del que hauria d'haver durat. El que veureu avui és més o menys l'estat de la presó un cop es va tancar. Només s'han fet algunes petites intervencions, com per exemple aquestes rampes que són perquè la visita sigui accessible, però pràcticament tot està més o menys. De totes maneres, des del 1904 sí que s'han fet moltíssimes reformes aquí al llarg dels anys per poder adaptar la presó. Després, La Model sempre ha sigut una presó per homes. De forma extraordinària també hi va haver un petit grup de dones als anys 50. Estaven construint una presó per dones aquí a Barcelona, bueno, tenia cap d'ella, i fins que no la van acabar hi va haver unes 200 dones aquí a La Model aïllades dels homes, que estaven a un edifici que està separat de les galeries. I també durant molts anys aquí hi ha hagut menors. Inclús antigament menors i adults podien estar barrejats als mateixos espais, no hi havia distincions, i no va ser fins a finals dels 70 que es van separant diferents espais. I una informació molt, molt important és que aquesta presó era un preventori judicial, és a dir, que la majoria dels homes que estaven aquí detinguts no havien sigut jutjats, encara estaven pendents d'anar a judici. Si tenien sort podien estar-se aquí uns pocs mesos, però era habitual que si estiguessin anys, un parell d'anys perfectament podien estar-s'hi esperant anar a judici o el que durés el seu procés legal. Després, us presento el conjunt arquitectònic, així més o menys sabreu què és el que esteu veient durant la visita. Això és el palau de La Model, són dues illes de l'Eixample. Cal dir que aquí al voltant, quan van construir La Model no hi havia res, eren boscos, camps de conreu, etc. Va ser a partir, bueno, a partir dels anys 30 es van començar a construir els primers edificis, però als 60 ja hi havia gran part dels edificis que hi ha al voltant. I bueno, són això, dos illes de l'Eixample. El que heu vist aquí a l'entrada, aquest pati, són els cossos d'accés de la presó, un espai sobretot administratiu, és aquest quadradet. L'espai aquest administratiu, veureu que hi ha unes plantes, són tres plantes. Aquí antigament hi vivien els funcionaris. El director de la presó, per exemple, estava obligat a viure aquí durant tot l'any. I metges, capellans, funcionaris de menor rang, tots vivien aquí amb les seves famílies. Als anys 80, aquí a La Model hi van haver molts canvis i aquest espai va passar a ser oficina, oficines pels mateixos treballadors. Després, el que farem avui és, primer entrarem als auditoris, però després seguirem per aquest passadís central, fins a arribar, és això d'aquí, fins a arribar al panòptic. El panòptic és el nucli central de la presó, és aquest cercle. Un cop allà ja us explicaré com funcionava aquest espai i el perquè d'aquest nom. L'important del panòptic, almenys el més important, és aquests rectangles que són les galeries. Les galeries són l'espai de la presó on el pres passava la major part del dia i de la nit, perquè és on hi ha les cel·les. Les cel·les sempre eren a dins de la nit i nosaltres avui veurem una galeria que és, queden dues obertes, però aquesta és la més gran, és la quarta galeria. Després de veure la quarta galeria ens mourem a l'espai que hi ha aquí al cantó, que és el pati de la tercera galeria. Un cop al pati ja us explicaré també uns altres assumptes d'història més recent, a partir dels 70.
I després tornarem per aquest passadís central i acabarem la visita a un espai que hem passat ara, que està aquí a la meva dreta, una estància que hi ha oberta, que és la paqueteria. Us explicaré què hi va passar aquí al final de la visita, però la paqueteria només comentar que era un espai on rebien sobretot paquets amb roba. Aquí la model, perquè els interns anaven vestits amb roba de carrer i normalment eren les mateixes famílies les que venien fins aquí amb paquets amb roba, ho entregaven als funcionaris que hi havia dins i aquests ja s'encarregaven de controlar l'interior del paquet. I res, a l'acabar ja us explicaré més o menys què és el que va passar aquí. Val, no sé si estic anant molt ràpid, m'esteu entenent bé? Sí? Val, doncs em sembla que ara entrarem als locutoris, si voleu donar un cop d'ull i després seguirem per aquest passadís central. Abans d'entrar al locutori, el locutori és l'espai on es reunien les famílies amb els presos, amb l'intern. I nosaltres hem fet el recorregut que feien les famílies per visitar-se, que també entraven per aquesta porta principal, passaven per aquí i se sentaven a dins de les cabines que ara veureu que estan obertes, on nosaltres tenim accés. En canvi, els interns no estaven on estem nosaltres, estaven a l'altra banda. No hi accedien des d'aquí, no seria gaire segur, i tenien un accés que està molt més endavant, és un passadís que va paral·lel a aquest passadís central. Val, doncs endavant. Avui sentirem una lliçó de vida. Compartirem els sentiments de les persones atrapades en aquest recinte, preses del dolor i del patiment, la tristesa de la separació dels familiars, la por a l'oblit i l'ansietat sobre el futur, aspectes que són un càstig brutal que aboca l'intern en malaltia. Perquè de vegades hom se sent enfonsat per l'adversitat que fa molt difícil sobreviure, amb l'autoestima sota mínims i un grapat d'emocions inacabables que provoquen ràbia i rancor a voltes per la injustícia de la societat que fa caure tot el pes sobre els més febles, generant-nos frustració i desesperança que s'uneix a la seva desgràcia. Però en el seu més pregon interior, l'ésser humà posseix la força d'una tensió i un nervi que remou les seves entranyes, que nascuda del silenci s'imposa sobre el victimisme que el porta a la renúncia i s'enlaira per damunt de totes les dificultats amb l'inalienable desig que el conduirà a acceptar l'esperança de conquerir un demà on l'amor, fruit de la trobada amb els seus familiars i la paraula escaient com a promesa d'amistat dels seus companys, el conduiran amb serenitat a l'alegria de la llibertat. I ara, com a homenatge a totes aquestes persones, voldríem dedicar-los aquesta poesia molt coneguda per tots. La coneixeu en cançó, però en poesia també frapa. Què volen aquesta gent? De matinada han trucat, són el replà de l'escala. La mare, quan surt a obrir, porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill no és aquí? No, n'és adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc en sap de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Dies fa que parla poc i cada nit s'agitava. Li venia un tremolor tenint un tren a cop de Tainalba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada.
Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten molts, menys un d'ells, potser el que mana, que s'inclina pel finestral. Darrere xiscla la mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? De matinada han trucat. La llei una hora assenyala. Ara l'estudiant és mort. N'és mort d'un truc a Trencalba. Què volen aquesta gent que truquen de matinada?
Posaré aquí, us explico una miqueta què és el que estem veient i ja passarem a veure una de les galeries, la quarta concretament. Això és el panòptic. Panòptic és una paraula que ve del grec, vol dir observació total, i bàsicament la funció del panòptic era la vigilància. És a dir, antigament no existien les càmeres de vigilància, sistemes de vigilància moderns, doncs la forma més eficient o més econòmica per a la majoria de presons europees de funcionar era aquesta distribució amb un espai central connectat a les galeries. Les galeries són... aquesta és la primera galeria, com veieu... Aquí teniu la sisena, si voleu veure-ho des d'aquella banda. Aquí, a dins de cada galeria, hi ha les cel·les i cada galeria té tres nivells. Ara veurem la quarta per dins i ho veureu millor. Bàsicament, el funcionament antigament era els vigilants, els funcionaris es col·locaven on estem nosaltres ara i des d'aquest espai anaven controlant l'interior de les galeries, que és on hi havia els presos. També anaven passejant, com veieu, hi ha unes passarel·les elevades, anaven donant voltes per aquí. A més, aquest espai antigament tenia una altra funció molt important, aquí a la model, que era les misses. Antigament a Espanya no existia la reinserció, llavors tot anava lligat a l'Església Catòlica, incluït la reforma dels presos. Llavors, diguéssim que havien de venir aquí a assistir a les misses per redimir-se dels seus pecats i les misses les feien aquí. Aquesta cabina és de control, a dins hi ha uns botons amb unes alarmes, llums, etc. I abans, a sobre de la cabina, hi col·locaven un altar amb una creu de marbre i el capellà, els diumenges al matí, es col·locava sobre d'aquest altar per fer les misses. I els presos es col·locaven aquí al voltant per escoltar-les. Tenien una espècie de graderies de fusta i des d'aquí les escoltaven. A més, us ensenyaré una foto perquè crec que és una foto molt curiosa. És dels anys 40, és una missa, i com veieu, el panòptic... estava decorat d'una altra manera, per dir-ho així. Plena postguerra. Els homes que veieu aquí assistien a la missa obligats, perquè durant la dictadura franquista les misses eren obligatòries. La majoria d'aquests homes eren presoners polítics, que molts d'ells, a l'acabar la Guerra Civil, van ser empresonats per una sèrie de motius, sobretot amb la llei de responsabilitats polítiques, i tant, sí, del règim. Per exemple, persones que haguessin sigut membres d'algun sindicat durant els anys 30, persones afiliades a partits polítiques, gent que hagués treballat pel bàndol republicà durant la Guerra Civil i un llarg, etc. Abans d'entrar a la quarta galeria, molt ràpidament vull comentar-vos també un altre tema que jo crec que és interessant. Us comentava que aquí a la model, sobretot durant la dictadura franquista, tot i que abans de la dictadura i també després, hi ha hagut molts homes que estaven empresonats per la seva ideologia política, però també hi ha hagut un altre tipus de pres, concretament durant el franquisme, una mica abans també, que és el que es diu el pres social. Els presos socials eren homes que estaven empresonats no tant per la seva ideologia, sinó més aviat per la seva forma de vida, per dir-ho així. Coneixereu molts la llei de vagos y maleantes, del franquisme. S'utilitzava per part de les autoritats per tancar homes, per exemple, per ser homosexuals, per ser transexuals. Si no tenien recursos, també podien ser tancats utilitzant aquesta llei. I inclús, punts tan esperpèntics com tancar homes que portaven el cabell molt llarg. Fa poquet, entre uns dels visitants, hi havia un home que havia estat aquí un any tancat per portar els cabells llargs. És a dir, que una llei bastant horrorosa. I en democràcia, la gran majoria de presos que han estat aquí a la model eren presos comuns, i concretament a la quarta galeria, que és la que ara veurem, quasi sempre ha sigut homes que han comès delictes més aviat lleus. A partir dels 80 era persones que estaven empresonades per delictes relacionats amb les drogues, ja sigui tràfic, etc. Sí.
que llegó en el 31 y todavía estábamos esperando algo. A ver, si se hubiera planificado bien, si se hubiera planificado bien, no estaríamos aquí dentro. Estaríamos allá afuera porque habríamos tenido éxito. Ah, venga, va, dejémoslo, va. Iremos adentro, tenemos una partida. Mira, mira, sí. Yo quiero tener una vista buena de tus cartas. Sí, hombre. Ya nos vendiste. Y luego tengo que ir al médico a que me mire la tos. Eso sí, parece que quieren que nos pudramos aquí dentro. Y decían ser de los nuestros. Tócate. Y supera esta. ¿Tienes algo que superar? Bueno. ¿Por qué? Hecho. Un 5. Perfecto, porque te las cojo. ¡Ah, los casinos, eh! ¡Mierda! ¡Los casinos! ¡Ah, la suerte! A contar puntos. 20, oh Dios mío, 24, 35. Venga. Y suerte que tengo esto, si no contaría el doble. Sabes que esto luego va a ir al sindicato. ¡Ah, esos! La unión sindical es lo que hace todo. No, sí te creo, pero ¿qué teníamos que estar esperando años? La República llegó en el 31, en el 31, y en el 33 todavía esperando que hagan algo. Bueno, a ver, la cosa es no caer en el marxismo, porque el marxismo lo que hace es cambiar la explotación del hombre por el hombre por la explotación del hombre por el Estado. Mientras... Sí. Tú eso lo comprendes. Sí, claro, y que todos somos iguales, pero ¿cuánto tiempo más teníamos que esperar? No lo sé. Para eso no tengo respuesta. Val, bueno, ara estem al pati poliesportiu. Aquí, quan la presó estava oberta, on hi ha aquestes reixes metàl·liques, hi havia un gimnàs, una sala de teatre, bueno, uns annexos que estaven enganxats a la galeria, construïts als anys 70, després, quan es va tancar la presó, ho van treure. També inclús hi havia uns menjadors al fons de la galeria. Ara, si us sembla bé, ens traslladarem al espai que és la paqueteria, perquè a la paqueteria d'aquí de la Model, el 1974, perdó, va ser executat Salvador Puig Antich. Va ser l'últim home executat de la història d'Espanya amb el Garrot Vil. I ara hi anem, ens traslladem allà, us explico una miqueta per què el van decidir executar i hi haurà una petita intervenció i acabarem la visita. Aquest cos per què està separat del que és? Sí, veieu aquest edifici que hi ha aquí al fons? Això és part de la Model i se'l coneix com primer el correccional i els últims anys li deien l'edifici dels tallers, perquè és una part de la presó on es feien tallers, per exemple, aquí es feien confecció de pilotes que després les venien, pastilles de fre per cotxe que també les venien, que com a part de la reinserció una part dels ingressos era per ells, i formacions, si volien aprendre algun ofici, ho feien aquest edifici, que ara actualment està en molt males condicions i per això ja no es pot visitar. I abans d'aquesta funció tenia una altra funció que era correccional. Correccional. És a dir, com que a les galeries hi havia presos que eren preventius, que no havien sigut jutjats ni condemnats, el correccional sí que era per presos condemnats. I aquí, com a part de la repressió als presos en general al llarg de la història, de la presó, es feien treballs forçats. Llavors estàvem tot el dia aquí fent, doncs, treballant amb fusta, etc., sense cobrar res. Pràcticament mà d'obra esclava. I va ser a finals dels 70 que li van canviar una mica el nom. Val, teniu alguna altra pregunta? Aprofitem per resoldre... Sí. No li diré el nom de Model, perquè és una mica... Sí, sí, el nom de Model és a Barcelona. Abans de que hi hagués aquesta presó, hi havia una altra presó al Raval, al carrer Reina Amàlia,
que era, bueno, bàsicament era un preventori que era un convent rehabilitat a presó i els presos estaven en unes condicions de vida deplorables, és a dir, no tenien lavabos a les cel·les, no tenien infermeria, bueno, era realment molt, molt, molt precari. Llavors, a Europa, a finals del segle XIX, hi va haver una corrent reformista a nivell penitenciari, que el que volia, el que deia aquesta teoria, és que si donaven millors de condicions de vida als presos a dins de les presons, per exemple, oferint aquestes millors prestacions com lavabos a les cel·les, creien que així el pres es reformaria, i també molt lligat a l'Església. Llavors, aquí a Barcelona es va construir la Model precisament pensant en aquesta filosofia una mica, és a dir, les cel·les estaven equipades amb lavabos, etc. Tot seguit, això no existia a aquell moment a Barcelona. Què va passar? El nom de la presó original era Centro Penitenciario de Hombres de Barcelona. La gent popularment li va acabar dient la Model perquè era un centre penitenciari modèlic. A Europa, a Espanya, hi ha moltes presons model i precisament és per això, perquè eren un model de centre penitenciari. El que passa que, concretament amb aquesta, l'haver-se allargat tant la vida útil de la presó, els últims anys de model en tenia ben poquet. És més aviat el contrari. Més aviat el contrari. Val. Sí, perdó, que vostè m'estava dient alguna cosa? Sí. A la cel·la on estaven Puigantic. Sí. La cel·la de Puigantic és a la cinquena galeria, que no hi hem entrat, a la 443. Si després voleu tornar a entrar, ara que està obert fins a les 7, està oberta. Està oberta. És, el que veureu actualment és una reforma, perquè a la cinquena galeria es va fer una reforma als anys 90, però encara es conserva. 443, de Puig Antic. Tot i que es veu que, pel que em van dir fa poc, l'últim dia abans de ser executat el van traslladar a la cel·la del costat, perquè a la cel·la del costat no hi havia ningú a les cel·les dels costats. I així, bueno, evitaven que es comuniqués amb ningú. Exacte. Sí, sí. Per què posa metadona? Hi ha una porta que posa metadona? Sí, perquè, bueno, aquí a la Model, una de les, podria dir, un dels drames dels homes que han estat aquí és que molts hi entraven perquè eren drogodependents. Algun delicte que havien comès estava relacionat amb això, per exemple, ja fos el tràfic o possessió, inclús, antigament, i llavors, com que molts d'aquests homes eren drogodependents i concretament politoxicòmens, addictes a diverses substàncies, entre elles normalment l'heroïna, si no podien aconseguir l'heroïna aquí dins de la Model, que molts cops podien, perquè pel que sembla hi havia un gran mercat negre i era fàcil aconseguir droga, però si no podien aconseguir-la o volien desintoxicar-se, seguien el programa de desintoxicació amb metadona, és un opiaci, la metadona se'ls administra perquè així el síndrome d'abstinència és menys dolorós. Llavors, bueno, els hi van rebaixant la medicació al llarg del temps. Bàsicament, aquí n'hi ha una i em sembla que a la segona o la tercera hi ha un altre espai on també se'ls administrava. No sé si ho he respost. Sí. Sí. Es pitjava la metadona també, Sí, crec que també se'ls pot administrar oralment. Hi ha diversos mètodes. Sí, sí. No, aquí no és exactament com ho feien. Val. Val, doncs, si us sembla, us acompanyo a la paqueteria i acabem amb el tema de Puig Antic. Val, doncs, si us sembla bé, us comento una mica com va anar l'execució de Puig Antic, per què van decidir executar aquest home. Primer, ara això estem a la paqueteria, un espai que, com abans us comentava, servia per rebre paquets, que eren normalment paquets amb roba. Aquí hi ha dues finestretes que comuniquen amb el pati de l'entrada i és per on les famílies entraven aquests paquets i aquí dins hi havia els funcionaris. Llavors, aquí on no hi ha les rajoles i on ara s'han depositat les roses és on van col·locar el garrot vil per fer l'execució de Puig Antic. Bueno, us explico una mica més de detall, encara que imagino que molts sabreu com va anar el tema. Salvador Puig Antic era estudiant de medicina,
era, bueno, el van executar quan tenia 25 anys i ell, als últims anys de la dictadura franquista, era membre d'un grup que es deia MIL, Movimiento Ibérico de Liberación, un grup d'ideologia comunista més que anarquista, tot que bueno, normalment es diu que era anarquista. En qualsevol cas, era un grup que una de les accions que feia era atracaments a bancs pròxims al règim per financiar la seva lluita. Ells deien que feien expropiacions, que robaven els rics per donar-ho als pobres. Llavors, el que va passar el 73 és que la policia franquista tenia la pista agafada, bueno, un dels membres del MIL, el van anar a capturar aquí a Barcelona, al carrer Girona, concretament, i el dia de la detenció bueno, hi va haver un seguit d'errors a la cadena de detenció i el resultat va ser que bueno, Puigcentí, que es va presentar ja, si no se l'esperava. Ell anava armat, portava dues pistoles i li van requisar una de les pistoles als policies, però l'altra no li van trobar i tot seguit el van tirar al terra per donar-li una pallissa allà al mig del carrer Girona. Després el van moure a un dels portals del carrer Girona i a dins d'un d'aquests portals hi va haver una mena de baralla, després un tiroteig i el resultat del tiroteig va ser que un policia va rebre 5 trets, va morir, Puigcentí va rebre 2 trets però va sobreviure. Llavors van acusar a Puigcentí de disparar a sang freda al policia i bueno, la versió franquista va ser que ell havia disparat això a sang freda i el van acusar a pena de mort. Dos mesos més tard va ser assassinat Carrero Blanco, per ETA, i el règim franquista, una mica com a venjança política, va decidir que utilitzarien el Garrot Vil per executar a Puigcentí. El Garrot Vil és una forma d'execució molt més cruel perquè és molt lent, és molt dolorós i el 73-74 ja feia molts anys que no utilitzaven aquest mètode per ser doncs, excessivament cruel. Per ells, pel règim ETA, Puigcentí, el MIL era tot el mateix, així que van decidir que ho farien així. Hi va haver molta pressió, moltes mobilitzacions, tant aquí com a nivell internacional, per demanar un indult o un canvi de condemna. Com a anècdota, inclús el papa de Roma va demanar la clemència per Puigcentí. No el van escoltar, Franco no va escoltar. I el 2 de març del 74 va venir l'últim botxí que quedava a Espanya, que sabia utilitzar el Garrot Vil. Aquí a la Model el va portar ell mateix. Van decidir que farien aquí l'execució perquè a la pecateria no havien fet mai cap execució, però com veieu està molt allunyada de les galeries, que és on hi havia els presos. La majoria de presos sabien que aquesta execució tindria lloc, però bueno, així evitaven problemes. De fet, fins que no van haver consumat l'execució, no van deixar sortir a ningú de les seves cel·les. El cos després el van traslladar al cementiri de Montjuïc. I una altra dada important, ja que parlem de Puigcentí, és que el mateix dia, el 2 de març del 74, també es va executar un altre home a la presó de Tarragona i també amb el Garrot Vil. Va ser una maniobra del règim perquè ells deien que Puigcentí era un bandit i ons també executaven un altre pres comú, era un senyor alemany que estava a aquella presó. Bueno, i a més ho va fer un botxí que no sabia utilitzar el Garrot Vil, així que va ser un desastre. Bueno, el tema de Puigcentí segueix sent, per desgràcia, polèmic perquè fa uns anys es va obrir el sumari policial, es va descobrir que la versió franquista està plena d'irregularitats. Per exemple, la policia franquista va fer la mateixa autòpsia sense un metge a la comissaria del policia mort. No van fer proves de balística de les pistoles que havien obert foc en aquells esdeveniments per confirmar que el que havia disparat sobre el policia era Puigcentí i no van cridar molts els testimonis dels fets a judici. El local, bueno. En fi, en qualsevol cas, actualment els grups d'advocats que ho han revisat, la majoria sostenen que a dins del portal Puigcentí, que estava apallissat i destrossat, primer un dels policies va disparar al cantó per intimidar-lo, ell va pensar que l'anaven a matar i va obrir foc, va disparar 3 cops, ell no va negar mai, però no va donar a cap dels policies perquè l'home que va morir estava just darrere d'ell. I com que molts policies van obrir foc en un espai molt reduït, hi va haver foc creuat i doncs, ho van voler amagar després. S'ha intentat reobrir moltes vegades, inclús al Tribunal Suprem, però fins la data amb poca sort. Bueno, no sé si voleu que us expliqui una miqueta què faran aquí al futur, a la Model, els pròxims anys. Sí? Vale, ja que hi som. Val, bueno, es va fer un concurs públic fa uns anys i va guanyar un projecte d'un grup d'arquitectes que el que vol és
canviar el que són els espais interiors de la presó, és a dir, aquesta presó es convertirà en un pol d'equipaments pel barri, però la part externa, per dir-ho així, l'esquelet de la Model es conservarà, més o menys. Llavors, per exemple, aquest pati que ara està ple de nens serà una residència per gent gran. Una de les galeries serà un parvulari, una guarderia. Imagino que hauran de fer molt bones reformes. Després, una altra galeria serà un institut d'escola. Un espai que queda entre el pati i una de les galeries serà un poliesportiu de l'Ajuntament. La quarta galeria, en el projecte original, es conservava tota com a espai de memòria històrica, tot i que em sembla que fa poc han fet una modificació i serà meitat per memòria històrica i l'altra meitat com a casal per joves. I bueno, algunes parts de la presó seran habitatge social i els murs desapareixen, els murs els ensorren. Els patis, en total a la Model hi ha 6 patis, actualment només n'hi ha un d'obert, però els espais que hi ha entre cada galeria eren patis. Això farà una mica com una zona jardinada, uns parcs pels veïns, principalment. I res, em sembla que es volen acabar les obres el 2028, així que ja veurem. Bueno, no sé si us ha quedat alguna pregunta. No? Doncs moltes gràcies per haver vingut i...